Hola, bona tarda. Estem aquí amb el president Obama i, junt amb ell, parlarem de l'últim festival que van fer els Amics del Soroll a la Garriga. Primer de tot, saludarem el president donant-li la mà amistosament. Give me five, nigga. Hola, què tal? M'acabo d'aixugar el cul amb la mà aquesta que t'acabo de donar i gràcies per fer-me perdre el temps d'aquesta manera tan imbècil. Molt bé. M'agradaria fer un petit repàs dels grups que hem anat veient durant tot el festival i, si us plau, aviam si em podries fer una valoració del que t'han semblat, si t'han fet vomitar, si t'han fet trempar. Creus que s'ha fet una bona tria de grups? Creus que no en tenen ni puta idea de triar grups, aquesta gent dels Amics del Soroll? Sisplau, faci explicacions senzilles, que aquest vídeo se'l mirarà gent molt curteta, vale? Primer de tot, mirarem els Flopper Poppers. M'ha sorprès molt que dos nois de la Garriga i dos de l'Ametlla puguin fer aquest so tan trashero hardcoreta tan potent. Realment, si vols matar a la teva vella, una de dos, o el dia d'Acció de Gràcies compres un pavo i li fots pel cul, o bé, contractes els Flopper Poppers i que toquin al jardí de casa teva. Molt bé, molt bé, una gran reflexió. Se m'acudeixen diverses maneres més de matar una vella, però ara no és el moment de parlar. Bé, anem a veure tot seguit el Riot of Violence. Yeah.
Cago en la mare que em va parir. Em pensava que a Barcelona eren tot moderns de merda, però bé, sentint aquest cantant amb aquesta veu grincorera així tan bèstia i aquest grup death metal brutal des de Barcelona, realment penses, uau, em tornaré pàl·lid com a Michael Jackson. Però bé, això és un altre tema. De fet, això és d'un baix to i d'un baix nivell que en cap cas podríem acceptar als Estats Units. En cap cas, repeteixo. Em sembla que la persona que et doblava no ha arribat quasi al final de la intervenció, però bueno, això és una altra cosa que no importa gaire a la gent, eh? Vinga, ara el següent serà Instinto Caníbal. Dejar de coaccionar nuestras acciones, cabrones. Dejar de privarnos de nuestras libertades. Esto es Fuck the Police. Fuck the Police. Bad idea, most of them. Wow, aquests van al quid de la qüestió. Realment m'ha quedat clar que mentre existeixi Instinto Caníbal no podré posar els peus mai a Granollers sota cap concepte. També et diré una altra cosa, després de veure tanta carn morta, crec que em faré vegetarià, no menjaré, però és que ni bistecs, tal com he vist aquí. Ni bistecs? Ni bistecs. Bueno, doncs els següents són Mordenhey.